La Selvatana, nom que van escollir en honor al seu lloc de naixement, Cassà de la Selva. En aquests més de 100 anys de trajectòria professional, han passat per la Selvatana músics de gran prestigi i directors de categoria, que han fet possible que la Selvatana s'hagi consolidat com una de les orquestres de més prestigi del nostre país. Amb una posada en escena innovadora, juntament amb la versatilitat escenogràfica dels seus músics i cantants, conformen que els concerts de l'Orquestra Selvatana siguin un autèntic espectacle. Guardonada amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, sempre ha cuidat i promogut la música pròpia del nostre país, adaptant la majoria d'èxits internacionals al nostre idioma, el català. Senyores i senyors, per a tots vostès, i sota la direcció de Santi Escura, la Gran Orquestra Internacional Selvatana. Just the que necessito. Todo lo que
Molt bona tarda, molt bona festa major, un goig veure la sala plena avui aquí per nosaltres amb l'orquestra, doncs, per oferir-vos el nostre tradicional concert de festa major. Un plaer, un any més, doncs, formar part del vostre programa d'actes. Hem començat i ho hem fet recordant el malaurat Pau Donés, que ens va deixar el 2020, i el darrere seu, doncs, cançons tan boniques com aquesta que acabem d'interpretar. I ara sí, ja ens posem fil a l'agulla en el nostre concert i els proposem quatre cançons que serviran perquè descobriu cadascuna de les veus de l'Orquestra Salvatana, és a dir, les veus que els acompanyaran durant aquesta vetllada musical. Així doncs, moltíssimes gràcies per estar avui aquí acompanyant-nos en l'orquestra amb els vostres aplaudiments i la vostra companyia i esperem, doncs, que disfruteu de la nostra música tant com nosaltres ho farem de ben segur de la vostra companyia. Benvinguts, moltes gràcies. Fa mal recordar
Más que ya no está.
jugar. Cuando la cabeza me dejó de un día, de aquella coqueta y risueña mujer, que al curar sufriendo del amor que está mintiendo, quema en una hoguera todo mi querer. Moltíssimes gràcies. Aquesta era la carta de presentació, doncs, individual de cadascuna de les veus de l'Orquestra Cerdetana. I ara aquest torn de quatre cançons donarà pas a una interpretació, una obra instrumental a càrrec ja de si dels intèrprets de l'Orquestra Cerdetana, però donant especial èmfasi en els que seran els seus protagonistes, la secció de trompetes. Anem a interpretar una polca titulada Tremendez i que respon a aquest nom. És una polca d'un compositor mexicà, ja es deia Rafael Méndez, del que podreu una miqueta doncs, en la pantalla seguir algunes de les informacions doncs, curioses d'aquest personatge, d'aquest compositor mexicà, que precisament aquesta polca va escriure, i aquí el nom de Tremendez, doncs, per ser interpretada, tots ells trompetistes a més, doncs, ell juntament amb els seus dos fills bessons. Nosaltres anem doncs, a fer seguidament aquesta interpretació i només em restaria fer la presentació de qui seran els seus protagonistes. Atenció a un dels que també en serà el protagonista, perquè ben segur que tots el coneixeu. La secció de trompetes, encapçalada com no per Santi Pi. I ara sí, ell és en Xavi Segura, fill de Santa Coloma. I doncs, completant la secció, Josep Pineda. És el que té a ser de Girona. Thank you.
Xavi Segura, Josep Pineda, moltíssimes gràcies. Música, perquè són musicals.
Thank you.
actriz de Broadway, Noelia Mora. Xavier Dolbert. Ella no, ella ve des de Santa Coloma de Canal, Victòria Huguet. Bé, passeu calor, eh? Allò, trac, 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 ja els veig, ja. Bueno, ja heu vist quin estol de colomins que portem aquest any, eh? Eh? Ah, oh, aquí, l'ovell millor de cada casa, eh? Molt bé, això és fantàstic. Bueno, i que sigui per molts anys, també, eh? Estem molt contents. Va, escolteu-me, continuem el concert, us sembla? Fins aquí bé? Bueno, fantàstic, veus? Mira. Va, doncs, continuem el concert. I el que fem aquesta orquestra salvatana és dedicar part del concert també a un sector que es dedica al món de l'espectacle, com és el món del circ. Ha vingut mai aquí al circ? Algun dia poder, no? I si no, escolta'm, ara ho solucionarem això amb un pis-pas. Mireu, a continuació, ara sonarà un tema instrumental molt animadet. I, abans de tot això, sortirà un vídeo que ens ha fet el Tortell Poltrona. Llavors, que us puc demanar un favor? Que sí? Fantàstic. No? Ah, oh, quin silenci. Va, no demano res. Doncs escolteu-me. Quan soni el tema instrumental, que em picaran de mans, allò amb alegria i fervor. Fantàstic, doncs va, us deixo l'Orquestra Salvatana i el fantàstic món del circ. Sí, i estic aquí perquè el de l'Orquestra Salvatana fa uns temes de música, de música estupenda, que l'ha dedicat al món del circ, que és música, però a més amb lletres i veus de cançons que ens han acompanyat durant generacions, generacions i generacions. Per tant, un servidor està aquí per agrair a l'Orquestra Salvatana, que ens tinguin presents i que ens facin de mirall. Moltes gràcies, Orquestra Salvatana. Ui, com us estimo jo! Com us estimo! Ui, que ho menjaré! Ja! Thank you.
Thank you.
Jordi Feliu, un bon aplaudiment. Moltíssimes gràcies, bé. I amb aquest petit embol humorístic ens hem volgut també afegir en aquest homenatge particular que l'Orquestra Salvatana dediquem al món del circ. Fins ara, tot el concert, doncs, els hem estat interpretant diferents estils, música de gèneres ben diferenciats i, en definitiva, un repertori internacional, és a dir, d'arreu del món. Tot i que, si s'han fixat, hem intentat, o així ho fem, amb l'Orquestra Salvatana aquí, des de la nostra humil posició com a músics i des d'aquí de l'escenari, de contribuir d'alguna manera a ser ambaixadors de la nostra estimada llengua, el català, i ja hem vist que la majoria de temes o de cançons han estat totes en català. Això també, doncs, respon la nostra voluntat de que futures generacions, com no, continuïn fent el gran i donar-li la dimensió que mereix el nostre estimat, la nostra estimada llengua. I ara el català encara tindrà molta més força i rellevància perquè l'anem a incorporar a la nostra música, al nostre llegat musical. Des de la sardana, cançons d'autor i moltes melodies, algunes doncs, de les que de ben segur tots hem escoltat i per què no dir-ho ens hi hem emocionat en sentir-les. Serà en forma d'un recull, ara sí en clar accent català, que ens té que portar des d'ara i fins al final del concert amb aquest concret doncs, i amb aquesta dedicatòria a la nostra música. M'agradaria dedicar tota aquesta selecció de música catalana a tota la gent de Santa Coloma de Queralt, a totes les persones també vingudes dels voltants i més enllà que avui ens esteu donant els vostres aplaudiments i amb els vostres aplaudiments tanmateix també el vostre escalf i com no dedicar-ho a la nostra estimadíssima nació, Catalunya. Thank you.
Y si tú hablas
Set pindora la matinada.